Hola. Dígame. Voldria demanar hora per fer-me una anàlisi de sang, d'orina i una radiografia. Vale, què ve de la doctora? La targeta sanitària a la porta. Això és la recepta, això és per tu. Això ho has de portar a la farmàcia. I aquest paper d'aquí és l'analítica. La targeta sanitària me la deixes. L'analítica pel dilluns dia 8 va bé? No. Millor dimarts. Vale, doncs per dimarts. Dimarts dia 9, a les 8:25 del matí, en dejú, has de venir aquí. Cap problema. I després, per la radiografia, el mateix dimarts dia 9 a les 3:20 de la tarda? Sí? Vale, recorda que per la radiografia has d'anar a l'Hospital de Terrassa. Sí. I després els resultats de l'analítica i de la radiografia has de venir a buscar-los aquí a la doctora. Això és per mi i això és per tu.